Ole, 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 los caracoles, que volvemos a estar aquí. ¿Dónde? En casa, clar que sí! Doncs mireu, avui us portem un exercici de tècnica. És a dir, us ensenyarem passos tècnics de ball, que no són per cap coreografia en concret, però són passos de ball que són molt utilitzats pels ballarins. Llavors, com veieu, estic un poquito ja sudado perquè abans de posar-me a gravar aquest vídeo ja he fet una mica d'escalfament i he fet una mica d'estiraments. No podem començar mai a ballar si no escalfem i no estirem abans perquè ens podem fer mal. Altres coses, si vosaltres feu algun exercici i us graveu, ens el podeu enviar. Si teniu qualsevol dubte, ens ho podeu enviar també, que us corregirem. Llavors, nosaltres no estarem allà. Heu d'estar superatentes i atents al que diguem nosaltres, intentar-ho reproduir al màxim igual possible, perquè llavors, si no, després és quan hi ha els errors. Com sempre, la Clàudia i jo farem els mateixos exercicis, però els expliquem de manera diferent i també amb músiques diferents, perquè si us canseu d'un, podeu anar a l'altre. Llavors, dit això, no queda más que empezar, pues a darle. Bueno, com que aquests són exercicis de peu, l'espacio és el que és, llavors intentaré que em veieu sempre, però si en algun moment no em veieu, pues os imagináis mi cara. Llavors, comencem! Vale, posarem musiqueta i comencem explicant-vos els chassés. Què és un chassé? Un chassé són 3 passes en 2 temps. 1 i 2. Tornem-hi. 1 i 2. Els chassés els hem fet servir en moltes coreografies, però potser no ens hem parat a explicar-ho perquè no teníem temps. Ara que en tenim, lo aprenderemos. Me van a sacar hasta las gafas. Vale. Llavors, tornem-hi. 1 i 2. Cap a l'altra banda. 1 i 2. Allà. 1 i 2. Cap allà. 1 i 2. També poden ser cap endavant. 1 i 2. 1 i 2. 1 i 2. Val. Els chassés poden ser de moltes maneres. Hi ha chassés de terra, que són pam, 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 o chassés saltats, que es diu chassé picat, que és pam, pico, pam. És a dir, és com, això és una pilota i això és un peu que la vol xutar. Més o menys, no així, però perquè ho entengueu. Ho dic perquè moltes de vosaltres el que passa a vegades és que salteu molt. No es fa un salt si no es requereix. Llavors, 1 i 2, 1 i 2. No tan exagerat i cap endavant és així. 1 i 2, 1 i 2. Val? Aquest pas el podem fer ja sigui obrint braços i creuant, obrint braços o a dalt. Vull explicar això. Quan es fan cap endavant els chassés o en diagonal, són chassés seguits. És un chassé, un chassé, un chassé, un chassé. Veieu que només faig un petit salt quan m'ho requereix. O es poden fer així, en horitzontal. Si es fan així, normalment no es fa 1, 2, 3, 4. El que fem és chassé, aquesta cama va enrere i el pes està a la cama de darrere, és a dir, que jo em de davant la puc aixecar perquè no hi ha pes. Llavors, després, trepitjo, chassé, enrere, trepitjo, chassé, enrere, trepitjo, chassé, enrere, trepitjo, chassé, enrere, trepitjo, chassé. Val, en aquest moment del vídeo, si voleu, podeu parar el vídeo i practicar una mica els chassés. Perquè no es faci molt llarg, jo sigo tirando. Llavors, practicaré per a fer els chassés aquests horitzontals una miqueta ràpid, val? Si els aneu practicant cada dia una mica, esto nos saldrà superbien. Vinga, que comencem. Aviam, on era la part? Vale, ens preparem? 5, 6, 7 i... Darrere trepitjo, 1, 2, darrere trepitjo. Amunt, els braços. Pam, pam, pa. Pam, pam, pa.
pam, pam, pam. Ara endavant. 5, 6, 7, vale? Com veieu, els xassers també depenen molt, la velocitat de cada xasser també depèn molt del tempo de la música. Molt bé, un cop això après, passarem al següent, el pas de bourrée. Què és un pas de bourrée? Jo sempre dic només de bourrée perquè així ens marca més o menys els passos que hem de fer. De bourrée. De bourrée. 1, 2, 3. No és 1 i 2, com el xasser, és 1, 2, 3. Llavors, començarem fent un pas de bourrée frontal. El pas de bourrée frontal és, posa una mica més endavant. Si comencem amb aquesta cama, no diré dreta o esquerra perquè no sé si m'esteu veient igual o al revés. Llavors, si començo amb aquesta cama és darrere, darrere, davant. I el pes està a la de davant. Tornem-hi. Darrere, darrere, davant. Tornem. Darrere, darrere, davant. És com que quan vaig cap enrere, el meu cos vol anar cap endavant. Darrere, darrere, davant. Val? I quedo així. Ni així, ni així, no. Quedo així amb les dues flexionades, perquè això moltes vegades fem 1, 2, 3 i és el que ens dona l'inèrcia per fer la pirueta. Val? Tornem-hi. Frontal. Darrere, darrere, davant, vale? 1, 2, 3. Canviem la cama. Ara amb aquesta. 1, 2, 3. Tornem amb l'altra cama. Darrere, darrere, davant. Tornem-hi. Darrere, darrere, davant. Què passa? Que normalment un pas de bourrée no es fa frontal, bueno, es pot fer, però no es fa així frontal. Normalment es fan en diagonal o creuen cap endavant o creuen cap enrere. Nosaltres avui us ensenyarem només els que es fan en diagonal. Llavors, si comencem... Ui, un anunci, canviem-lo ja. Si comencem amb la cama dreta, aquesta és la primera que se'n va... Bueno, amb aquesta cama és la primera que se'n va enrere. Llavors seria darrere en diagonal, davant. Molt important, clic, amplié, així és mai, endavant mai, aquí, pes en el mig, vale? Llavors, tornem-hi, 1, 2, 3, tornem-hi, darrere, darrere, davant, tornem, darrere, darrere, davant, a l'altra cama, 5, 6, 7 i darrere, darrere, davant, un altre cop, darrere, darrere, davant, una altra vegada, darrere, darrere, davant. Molt bé, fins aquí bé. Port de bras, què és port de bras? Tot el que passa amb els braços quan ballem. Com és el port de bras? Por debajo arriba. Llancem així, com una L. Vale? Tornem-hi. 1, 2, 3. No sé si se'n veu. Tornem-hi. 1, 2, 3. L'altra banda. 1, 2, 3. Un altre cop. 1, 2, 3. Venen. Flap. Cap avall, des de baix. I s'estiren. Des de baix s'estiren. El braç que va endavant és el contrari de la cama que està davant. L'altre va fent un angle de 90 graus. Val? Llavors, tornem. 5, 6, 7 i a baix, clac. De baix, a baix, clac. A baix, clac. Si us hi fixeu, jo ara he enllaçat els devorers, els pas devorers. Llavors, com s'enllacen? És 1, 2, clac. La cama és aquesta, i aquesta va directament darrere. Darrere, darrere, davant. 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 Amb braços. Darrere, darrere, davant. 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 Val? Llavors, pas de bourrées cap endavant. Vinga, us l'ensenyo. És
1, 2 i 3. 1, 2 i trepitjo. Veieu sempre en aquesta posició. Endavant. 1, 2, trepitjo. 1, 2, trepitjo. Creu, descreu, trepitjo. Val? Tornem-hi. 5, 5, 6, 7 i 1, 2, trepitjo. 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 Està bé que quan fem el primer creuament, creuem amb el peu, però em posaré més a prop, creuem amb el peu, així. Per què? Perquè quan fem un, ja el cos se'ns direcciona al lloc on hem d'anar. Llavors faríem 1, 2, trepitjo. 1, 2, trepitjo. 1, 2, trepitjo. I cap enrere, 1, 2, trepitjo. 2, trepitjo. És exactament el mateix. El cos no es gira. Es torça una mica però no es gira. Flum, flum, pla. Si tenim el públic allà, el públic, nosaltres mirem sempre el públic. 1, 2, pam. 1, 2, pam. 1. I davant, quan anem cap endavant, aquests braços normalment no s'acostumen a fer. Es fan uns altres. 1, 2, clac. 1, 2, clac. 1, 2, clac. 1, 2, clac. Per exemple, val? Doncs, ara passarem, aquí, el mateix dic, podeu pausar el vídeo i practicar això. Al principi costa molt,